17 milions d'euros. Aquest és el pressupost estimat per 2020 del Consell Comarcal del Baix Ebre. El plenari ha aprovat les línies fonamentals dels comptes de l'any vinent amb els vots favorables dels grups del govern d'Esquerra Republicana i Movem Terres de l'Ebre i l'abstenció de la resta de grups comarcals, Junts per Catalunya, PSC i Ciutadans. El pressupost inclou també un augment dels salaris d'acord al pacte estatal que estableix una pujada del 2% als treballadors públics. Aquestes línies generals complixen absolutament totes les regles pressupostàries perquè d'alguna manera això està fet des de l'òrgan d'intervenció i per tant està correctament fet i dissenyat. Certament el capítol 1, que és el capítol de salaris, és important perquè el Consell Comarcal té molts treballadors, sobretot per a vessant social, però també és veritat que tenim capítols importants a l'hora de poder fer inversions i a la vegada tenim possibilitats d'obtenir recursos a través de plans externs, que el que fem amb els plans externs és fer les sol·licituds pertinents, presentar els projectes pertinents per obtenir les adequades subvencions. A més, el Consell deixarà de percebre una subvenció de prop de 100.000 euros de la Diputació de Tarragona per l'arranjament de camins municipals que ara rebran directament els ajuntaments. Vam pensar que era més àgil, més correcte, que fos la pròpia Diputació qui directament els donés als ajuntaments. Però, alternativament, estem buscant una altra manera de finançar-nos. Estem parlant aproximadament, el Consell Comarcal del Baix Ebre li correspondrien aproximadament uns 70, entre 75.000 i 80.000 euros, els hi correspondrien per a destinats directament a inversions. És a dir, que no tenen una finalitat determinada, sinó que la finalitat en concret la podem definir des de la Junta de Govern. I això ens sembla més interessant, perquè tenim més marge de maniobra. D'altra banda, el plenari ha nomenat els representants del Consell Comarcal en diversos organismes i entitats dels propers 4 anys. Es tracta del COPATE, l'IDC, el Parc Natural dels Ports i el Delta de l'Ebre, així com el Consorci per la Normalització Lingüística. També n'hi ha d'altres comissions educatives o el Consell Esportiu.